resistit, hem guanyat aquesta batalla. El dia 1 hem de ser totes i tots mobilitzats. D'aquí al dia 1 queden moltes batalles per guanyar. Així que atentes, tranquil·les, serenes, amatents a totes les convocatòries i amb intel·ligència col·lectiva. Aprofitem per fer-vos partícips que hi ha una convocatòria a Gran Via, per si voleu anar, en tot cas, consignes per marxar d'aquí. Tranquil·lament, ordenadament, alegrement, els carrers seran...